Estem baixant les escales cap a la ruta de Martina i això és, mireu aquí baix l'aigua que deu entrar. Una pel·lículeta i ara el camí continua per aquí cap a l'altra planta. No sé on està la cova ara. Uau, mira com bufa aquí dalt. Oh, que maco! Veu la part mullada? Rebufa.